La regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Sueca, en col·laboració amb la de Serveis Municipals, ha començat estos dies a instal·lar una tanca a base de fusta i cordó, amb la finalitat de protegir els quasi 3.000 metres de zona dunar que contenen les seues platges. Els treballs han començat en Motilla, concretament en la zona de platja natural existent entre la Gola i les primeres cases de la urbanització. El tema de les dunes ha pogut dur a terme gràcies al treball de la seva regidoria i la de Serveis Municipals, que ha posat els mitjans humans per a poder-ho fer. Ens trobem en una de les platges de Sueca on han iniciat la protecció de les dunes. Com veuen, està acordonat, que això a més estan ficant-ho ara i falta-se un poquet. I atenció, perquè el que falta-se un poquet de corda no significa que se puga passar, que no, que està prohibit, perquè comença la iniciació d'aquesta protecció de les dunes. I per això tenim així la regidora de Medi Ambient de Sueca, Carmen Pérez, per a que ens ho conte. Carmen, què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Precisament hem començat així l'entrevista perquè volia deixar clar que això és una porta, no és una porta d'entrar a les dunes, sinó que li falta ficar el xicotet cordó per a que quede clar que no es pot passar. Jo crec que se sap, no? Que se dona a entendre que quan hi ha un cordó, si falta un poquet, no, significa que no es pot passar. Sí, però com que falta aquest poquet i pareix una porteta d'entrada, la gent pensa que és que per així podrem passar, i no, les dunes estan protegides precisament per a que no se passe, perquè n'hi han anidat tres parelles de corriol negre, que és una espècie especialment protegida. Hasta el dia 1 de juliol no hem pogut netejar les platges precisament perquè aquesta espècie està anidant, i entonces el motiu de la protecció dels cordons és això, l'hem tingut que posar després de que les aus finalitzaren la seva posta per a poder protegir-les millor. Carmen, per a que la gent ens entenga i sàpiga què són les dunes és això que vegem ací, en la que vegem que està la brossa, no? Sí, les dunes són els sistemes de muntanyars que sempre han hagut, que sempre s'han conegut com a muntanyassos ací en la zona. Doncs serveixen no sols perquè tenen, o sigui, o estan especialment protegides, no sols perquè tenen una fauna i una flora endèmica i única en la zona, sinó perquè a més protegeixen a la costa dels temporals marítims, tant per l'aire que ve, que protegeix la zona interior de l'aire de les temporals en hivern, com de les fortes ones quan arriben ací, queden parades per l'arena. I a més produeix que la platja se regenera d'una forma automàtica o de forma natural. L'arena que ix, després en les temporals, torna a entrar a les dunes. I quant de temps fa que ha començat a protegir-se? Bueno, d'ara me referís que a ficar este cordó. Pues el projecte té molt poc de temps. De fet, comença el dia 1 de juliol, començarem a fer les compres dels palos, les compres dels per poder-los penjar, i ja en molt poc de temps ha estat tot preparat. Pues Carmen, moltíssimes gràcies i esperem que ho respeten i que ja se donen compte de que no se pot passar, que està acordonat i que isca com cal. Moltes gràcies, Carmen. Moltes gràcies a vosaltres. Com veuen, està protegit. És una importància ben gran. A més, van a posar ja el cordó que falta i un cartell ben explicat de tot el que han de fer i el que no han de fer.